Moltes gràcies. Moltes gràcies a Suckerview en general, a la junta directiva, a Paco Sanz, a l'alcalde de Càrcer per acollir-nos, al president de Suckerview, Roger, i a Graciela, perquè la introducció que ha fet, la presentació que ha fet, en bona part exagerada, cal dir, però que també m'ha emocionat. Moltes gràcies per aquest premi. En definitiva, el significat d'aquest premi és que me faig gran. Ja ha dit Graciela que m'he jubilat. Efectivament, ja han passat moltes coses des que començà Suckerview i algunes les volia recordar perquè me venen a la memòria molts actes i molta gent al pont de ferro de Cullera, a Gavarda, a Antella, a la Casa de la Cultura de Sueca, a la Gallera d'Alzira o a València, al soterrar del Xúquer, en la plaça del Correu Vell. I molts més que, òbviament, no puc dir. M'he fet unes notes perquè ja la memòria no ajuda, però un premi com aquest és una ocasió per a mirar enrere i, a més de recordar el que he dit, cal recordar els difícils moments en què va néixer Suckerview, la dura lluita que va tenir que emprendre, com es recordava abans, per a que el transvasament cap al sud almenys fora des de la Marquesa i no des de Cortes, i més endavant hagué de lluitar, és bo recordar-ho, en l'ambient de la corrupció generalitzada i de l'especulació immobiliària durant molts anys. Suckerview, entre altres coses, i també és just reconèixer-lo, va contribuir al canvi i va contribuir personalment en persones com Graciela, que havien estat liderant el moviment i que varen passar, en aquest cas, a les Corts Valencianes, com altres varen passar a ser regidors de molts dels pobles o alcaldes dels pobles de la Ribera. El resultat, cal dir-ho, i també s'ha dit abans, perquè si no, no estaria en l'altra categoria de premis la Conselleria d'Agricultura, el resultat no ha sigut del tot el que esperàvem i en alguns moments ha decebut, el canvi no ha sigut el que esperàvem, però no és el moment de recordar això. Enguany ha sigut un any, també s'ha recordat, un any excepcional. Ha plogut generosament i aquesta pluja ha permès dur aigua a l'Albufera i mostrar que immediatament, al poc d'arribar uns cabals generosos, l'Albufera ha reaccionat i ha començat a mostrar una vegetació que feia temps que no es veia. I també s'ha dit abans, enguany, si no hagués estat per Suckerview, s'haguera venut l'aigua del Xúquer des de l'Alarcón a Almeria. O sigui que és un bon any. Ara bé, aquest treball de l'activisme, aquestes tasques de l'activisme són treballs de Sísif, aquell mític grec que va ser condemnat pels déus per a pujar una pedra cada dia fins al cim d'una muntanya i quan estava a punt d'arribar la pedra rodolava cap a baix i tornava a començar. Els moviments socials són així i, per tant, la tasca no s'ha acabat. De nou, amb temes que s'han citat com els cabals per l'Albufera per al Baix Xúquer o una qüestió fonamental que no cal oblidar i és la prioritat absoluta de l'aigua per a beure, que tenim en la comarca la mala experiència d'Alzira, que va estar un temps sense poder beure aigua per la contaminació del seu aqüífer. Cal recordar que la solució que es va donar en el moment d'una concessió d'aigua superficial per a beure és una solució transitòria, que l'objectiu és recuperar els aqüífers que són l'autèntica garantia d'aigua de beguda. La defensa dels cabals ja s'ha citat, però a mi m'agradaria posar l'èmfasi abans d'acabar en els nous reptes i molt especialment en la mercantilització, la privatització i la financiarització de l'aigua. Hem tingut l'exemple, afortunadament avortat, dels que volen comerciar amb l'aigua, que no cal oblidar que és de tot i que té funcions molt concretes i molt determinades. Però cal estar alerta perquè, així com els activistes són treballadors com Sísif,
l'enemic és proteic, adopta totes les formes possibles per a no ser reconegut. I en aquest cas caldrà estar atent a les noves propostes que sota les etiquetes de modernització, d'innovació, etc., ens volen colar precisament el negoci de l'aigua, la privatització i el control. I en aquest moment estem en el qual les promeses dels avantatges que sense dubte pot tenir la digitalització, on s'estan destinant fons importants, obrin la porta a la privatització més sòlida, perquè ja està entrant, del regadiu i també en l'àmbit de l'abastiment humà. Bé, volia concloure agraint de nou la tasca de Xúquer Viu, que considero que ha sigut un moviment importantíssim, no només en la Ribera, sinó al conjunt del país, i a més un model per a altres organitzacions. De fet, ja s'està replicant, existeix la plataforma dels Serpis, hi ha algunes iniciatives al Palància, i heu sigut vosaltres qui heu donat el primer pas i els que ens heu marcat el camí a la resta. Moltes gràcies. Abans de continuar, sí que volia recordar que així hem pujat dos o tres